Escolteu, nens, avui farem un conte, vale? Sabeu el que és un conte, no? Sí. Vale. Però el farem d'una manera una miqueta especial. En comptes de contar-lo jo, el fareu vosaltres. I el farem de manera col·laborativa. Això vol dir que començarà un, després seguirà un altre, després un altre i després un altre, i al final acabarem entre tots, d'acord? És un dimecres qualsevol a l'Òmnia de Santa Coloma de Cervelló. Com cada setmana, els nens i nenes de la clau ocupen la sala durant 2 hores per treballar amb les TIC de manera lúdica, però aprenent. Avui fan un conte col·laboratiu. Tots han de posar de part seva i primer han de crear els personatges. Ja! El primer niño se llama Alejandro y es jugador de fútbol. El segon nen es diu César y es jugador de fútbol. La tercera nena se llama Ainhoa y es maga. La clau és un projecte de reforç escolar i lleure adreçat a nens i adolescents d'entre 6 i 16 anys. Són infants derivats de les escoles o dels serveis socials de l'Ajuntament de Santa Coloma. En total, donen servei a una trentena d'infants dividits en 3 grups segons la seva edat. Fan repàs escolar, tallers, sortides i han establert una col·laboració estreta amb el Punt Òmnia. El Punt Òmnia sempre s'ha ofert a tot, amb nosaltres. La veritat que ens facilita molt, ens ajuda molt amb l'espai. Encara que no ens toqui, si hem de fer alguna cosa, sempre està disposat a deixar-nos al lloc. I la veritat que hi ha molt bona relació i sobretot per part d'ells sempre s'apropen molt als nens, no? Vull dir, fan tot el possible per entendre'ns, no? Ja que som un col·lectiu una mica especial entre cometes. I bueno, crec que va ser una iniciativa molt bona perquè als nens els hi agrada molt el punt de la informàtica, aquest món de la tecnologia, és algo que els torna boig. Amb el compte col·laboratiu s'intenten reforçar valors com el companyerisme, el treball en equip o el respecte per seguir un ordre establert. Bé, un dels hàbits que volem treballar precisament és el tema de la coordinació o que entre ells es recolzin els uns als altres, el treball de grup, el treball en equip, no? Són nens molt individualistes, alguns d'ells, llavors vam pensar que era una bona idea muntar algun tema lúdic, perquè sempre totes les activitats que fem aquí tenen aquest caire lúdic, i en aquest cas doncs, vam pensar en un compte que ells mateixos ho fessin, a poc a poc. No? Llavors, bé, per a ells col·laborar, guardar l'ordre, perquè per exemple de vegades es trepitgen una miqueta a l'ordre de participació, bueno, doncs això per nosaltres ja és positiu. La veritat que costa molt a vegades de coordinar-los, perquè clar, són nens cadascú amb les seves... amb les seves, no sé com dir, aspectes o maneres de ser o situacions diferents, i costa a vegades que trobin un lligam, no? Però la veritat que amb el món aquest de la tecnologia realment troben molt en comú, no? El conte es grava amb el programa d'edició d'àudio Audacity per poder treballar-lo posteriorment. A més dels hàbits de comportament, aquest conte permet que els nens treballin la imaginació, creant situacions, resolent problemes o interpretant els personatges de la història. Ara són animals. Soy un àniga i suena así. Ah, ah! Soc una gallina. Soc una set. I ara uneixen les seves forces per guanyar el drac que ha atemorit a tots els veïns de Santa Coloma. I així els animals van fer fora el drac. Un cop el conte està gravat, amb inici, nus i desenllaç, cal retocar aquelles parts que no han quedat del tot bé. Aquest és el component tecnològic, l'aprenentatge i coneixement d'una eina informàtica, en aquest cas l'Audacity. Tot i que des del Punt Òmnia reconeixen que la tecnologia acaba sent només el mètode per aconseguir els objectius. A veure, nosaltres considerem les TIC només una eina per aconseguir coses. Llavors, en aquest cas, l'objectiu el marquen els dinamitzadors de la clau. Ells tenen uns objectius en quant a hàbits, comportament... I bé, en aquest cas, les TICs el que fan és que ajuden molt, sobretot en l'atractiu que representen pels nens, no? A ells els crida molt l'atenció. A més, per nosaltres és interessant també que treballin i que vegin que no només serveix per jugar, sinó que és una eina que permet fer coses interessants. I que potser quan vegin, treballarem d'aquí a 4 dies segurament també amb Windows Movie Maker o alguna cosa així, farem alguna mena de pel·lícula, bueno, doncs que vegin que quan surten alguna cosa a la tele està feta amb eines tecnològiques. Això va ser una sorpresa que ens va preparar l'Antonio, no? És a dir, no sabíem el que anàvem a fer i la veritat que ens va sorprendre el bé que s'ho van passar i el molt que es van posar a fer-ho, no?
Inclús abans tenien que autocontrolar perquè l'emoció anava massa amunt, no? Però va ser innovador, o sigui, va ser molt innovador perquè no ho havien fet mai de gravar res, no? I ells sentir-se gravats i després tot juntar-ho i veure que en conjunt fem alguna cosa. De cara als propers mesos volen continuar aquest treball i fer que aquests petits siguin capaços d'editar un conte ells mateixos o que comencin amb el muntatge de vídeos. Un dels plans de futur és també crear un blog on els infants expliquin com veuen el món des de la mirada d'un nen de 7 anys. Les possibilitats són moltes, però abans cal acabar el conte d'avui com cal. I cap conte acaba bé si no és amunt... Colorín colorado, es que cuento colorado! Molt bé, molt bé!